Atenció, Jesús és aquí. Gran notícia! La meva mare m'ha avisat que un amic meu, que per cert viu lluny, vindrà a passar el cap de setmana amb mi. M'encanta passar temps amb ell i espero amb ganes que arribi, però no puc rebre'l de qualsevol manera. He de tenir-ho tot preparat. Imagina que aquest amic és Jesús. Esperem un temps per preparar un paper i un llapis. Farem una llista de coses importants que podem presentar-li quan arribi, coses que prepararan el seu camí cap a nosaltres i que també ens faran estar llestos amb el cor net. Mentre sona la cançó, vas escrivint-les totes. Sempre més jo lloaré les obres del teu gran amor. Confort meu, ajut meu, roca on em puc refugiar, que el meu alè, tot el que sóc, no deixi de cantar el teu nom.
Jesús va dir als seus amics: mireu, quan no era jove, abans del diluvi, la gent vivia sense preocupar-se de res i no s'adonaven de les coses urgents. Llavors va arribar el diluvi i els va agafar tots per sorpresa. Doncs, quan vingui jo un altre cop passarà el mateix. Hi haurà gent que estigui atenta i altra gent que no. I el que estigui atent li anirà bé, el que estigui despistat s'ho perdrà. Veureu, si sabéssiu que ha de venir un lladre a provar d'assaltar a casa vostra, no estaríeu atents? Segur que sí, per no deixar que us robi. Doncs això és molt més important i el que heu de fer ara és estar atents perquè el dia que menys ho espereu arribarà altre cop. Estàs atent? Ets dels que estaran despistats quan arribi Jesús o dels que prepararan la seva arribada? Fixa't en la teva llista. Potser ja has posat la pregària d'abans d'anar a dormir, o està pendent dels que necessiten la teva ajuda, o demanar perdó a algú que t'has barallat, o treballar per ser més generós, o més amable, o... Quantes d'aquestes coses se'ns obliden en el dia a dia? Amb les presses de les classes, l'esport, les paraescolars, Jesús és a prop i no podem fallar. El més urgent i el més important és això. Pren nota a la teva agenda i estigues preparat. Després d'aquesta estoneta que hem estat a prop de Jesús i del nostre Pare, diem junts un Pare Nostre. Pare nostre que estàs al cel, que sigui santificat el teu nom, que vingui a nosaltres el teu regne, que es faci la teva voluntat, aquí en la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, dona al Senyor el dia d'avui, i perdona les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. No permetis que caiguem en la tentació i de lliure'ns de qualsevol mal. Amén.